Hola, en aquest vídeo anem a comprovar la instal·lació i el funcionament del servei DHCP que hem instal·lat en el nostre Ubuntu server, però el que anem a fer és comprovar-lo des de la interfície gràfica del webme, des d'un client que estigui connectat a la xarxa del nostre Ubuntu server. Doncs anem a comprovar que efectivament que podem configurar també el servei des del mateix webme, des d'una màquina client. I a més, el que també farem en aquest vídeo va ser assignar una IP fixa a un dels clients, per a veure que, encara que hem donat un rang en el qual el nostre servidor dona adreces dinàmicament als distints clients que es van connectant, també podem assignar a algun client o a algun altre servidor una IP fixa. Pot ser útil de vegades assignar una IP fixa a alguna màquina per a que si també està donant un servei a la mateixa xarxa, que aquesta IP no canvi i tots els clients sempre puguen connectar-se a aquest servei a través de la mateixa IP. Bé, jo havia iniciat ja el meu servidor, Ubuntu Server, que ja el tinc iniciat, i també he iniciat la màquina client, que en aquest cas va ser Linux Mint. El primer que vaig a fer és connectar-me al Ubuntu Server, a l'aplicació webme, i el nostre servidor estava en l'adreça 192.168.100.254 i se connecta a través del port del 1000. Doncs bé, el que vaig a fer és accedir. L'usuari i la contrasenya van a ser els que té l'Ubuntu Server. Per tant, em connecte i, com jo ja havia fet alguna connexió abans, en el menú veuré que dins de l'opció servidors tinc tots els serveis que tinc actius en aquesta màquina servidora, en este Ubuntu en aquest cas. Com veu, tinc ja actiu el mòdul del servidor DHCP, però pot ser que vosaltres, una vegada l'heu instal·lat, si no heu refrescat els mòduls, no estiga accessible des del menú. Per aconseguir-ho n'hi ha que donar-li a l'opció refrescar els mòduls i si no hi ha cap problema, el que farà serà activar-se aquest mòdul des del menú servidors, des de l'opció servidors. Pot ser que calga també reiniciar en el navegador el webme per a que d'alguna forma el mòdul s'active. Si accediu a l'opció del servidor DHCP, una vegada heu refrescat els mòduls, veureu com efectivament teniu la xarxa que tinc configurada, que és la 100.0, i com veieu tindré una sèrie d'opcions. Si edites la interfície de xarxa, en aquesta part el que se fa és configurar quina és la interfície que va escoltar, que l'havíem configurada, si recordeu en el vídeo anterior, l'havíem configurada manualment des del terminal. En concret havíem especificat la interfície NP0S8, que és la que per defecte està connectada al nostre Ubuntu Server a la xarxa interna. I com veieu, així tinc aquesta opció del menú per a poder d'alguna forma definir aquesta interfície, com ja havíem fet abans en el vídeo anterior. Com veieu, també puc editar manualment la configuració, que està sempre en el document o en el fitxer dhcpd.conf, que es troba dins de la carpeta /etc/dhcp. I ahí, com veieu, podem veure els paràmetres que havíem configurat manualment en el vídeo anterior, que és servidor autoritari, que té uns temps de concessió per defecte, un màxim i de més, i com havíem configurat en un punt la nostra subxarxa, que en aquest cas és la 100.0, amb la màscara de 24 bits i el rang d'adreces que anava a assignar el nostre servidor. Bé, jo ja m'ho he deixat preparat i, com veieu, n'hi ha que posar una sèrie de paràmetres per a configurar una màquina d'una manera amb una IP fixa. I en concret, el que vaig a fer és assignar-li al host element, que té una MAC, que és la que veieu així, que ara comprovarem que efectivament és la que té el Linux Mint, i a més vull que tinga la IP 192.168.101.
Esta IP pot estar dins del rang d'adreces que donarà el nostre servidor d'HCP, o també pot ser una IP que estiga fora del rang. En aquest cas jo he especificat una IP que està fora del rang d'adreces que assignarà dinàmicament el nostre servidor. Per tant, això ja ho heu de ser al vostre criteri. N'hi ha que ser cuidadosos en obrir els claudators i tancar-los, i bàsicament fan falta tres paràmetres: el paràmetre host, amb el que puc posar un nom a la màquina, i després especifique l'adreça MAC, i després especifique amb el paràmetre fixer address la IP que vull que tinga, i en hardware Ethernet especifique la MAC. Si me'n vaig al meu servidor, puc comprovar que efectivament la IP que tinc, la MAC que té assignada és el que apareix en el paràmetre /link/ether, i com veu és la 08, 2.00, 2.27, 2.d3, 2.71, 2.f7. I aquesta adreça MAC és la que tinc que especificar en el meu arxiu de configuració de l'Ubuntu Server. Una altra manera de veure la MAC és veure, per exemple, en les màquines virtuals, veure els paràmetres de la màquina client, en aquest cas el Linux Mint, i puc veure des del paràmetre SATSA com en la interfície que tinc configurada, com apareix l'adreça MAC també així en la casella que especifica també l'adreça MAC. Això puc comprovar així, o puc veure també quan li pregunte en el terminal, en el Mint, per la seva IP. Bé, una vegada jo he configurat el servidor amb esta IP fixa, el que vaig a fer és veure que efectivament això va funcionar correctament. Per tant, el que vaig a fer és, el primer de tot, gravar, guardar el paràmetre que he configurat, puc tornar al menú i ja puc desconnectar el client del webmin, en aquest cas del meu Ubuntu Server, i tot seguit reiniciaré aquesta màquina, que com veieu automàticament o dinàmicament el meu servidor Ubuntu li donava la 192.168.100.10, però que ara quan reinicia el servei en el meu Ubuntu Server i al especificar-li una IP fixa, aquesta és la que li donarà al client. Bé, vaig al meu servidor, reinicie el servei, puc comprovar que no es dona cap error. Veig que sí, que està executant-se i no dona cap error. I ara el que vaig a fer des del meu Linux Mint és reiniciar i veure que efectivament la IP que se li assigna és la correcta. Ara puc preguntar per la IP que tinc assignada i ja puc veure que efectivament la IP assignada per el meu servidor d'HCP és la 100.1. Per tant, aquest era el propòsit del vídeo i ens veurem al proper.